biopolígons, economia circular, biogàs, biohubs, agroindústria, eòlica, transició energètica, greenwashing, macrogranges, model de més, fotovoltaica, hidrogen data verd, centers, turisme sostenible, creixement il·limitat. Vida rural no és especular amb la terra fèrtil. No és atacar la nostra salut i qualitat de vida. No és sotmetre'ns com a colònia energètica i abocador del país. No és relegar-nos a ser perifèria ni oferir-nos als interessos dels grans nuclis de població. Vida rural no és una postal de cap de setmana. Ponent i les comarques rurals patim un embat colonial que obre noves fractures damunt la terra i n'aprofundeix les velles ferides. Vida rural és posar al centre la qualitat de vida, és mantenir una relació permanent amb l'entorn i amb el patrimoni, és recuperar la petita pagesia i la ramaderia extensiva, els oficis locals i la diversitat de professions, és tenir serveis, és posar-nos al centre, és decidir des de i per al territori. Ponent no està en venda. Defensem la terra, volem pobles vius. El 5 d'octubre t'esperem al carrer.